Per nosaltres l'educació és un dret i com a tal és un bé comú, com a tal és un bé individual i col·lectiu. Per tant, no és un bé de consum, no és un bé de mercat. Pels socialistes sempre ha estat la principal palanca, la principal plataforma, la principal base a partir de la qual es pot transformar la realitat. Per tant, el seu accés, el seu desenvolupament, les seves possibilitats han d'estar a l'abast de tothom. Nosaltres també defensem, sempre ho hem fet, una educació integral. Per tant, això va molt més enllà de l'ensenyament, amb el seu sentit una mica més reduït. Educació és la ciutat, educació és la família, per suposat, educació són els docents, educació és el temps d'oci, és el temps lliure, educació artística, educació esportiva, educació vital, en definitiva. I educació no excloent, educació incloent, educació equitativa, a cadascú el que necessita, quan ho necessita i de la forma que ho necessita. Sense tenir aquesta reflexió d'aquells valors que mouen una determinada manera d'entendre la vida i d'entendre que els processos que la transformen s'han de basar en aquests ideals, no es poden fer polítiques que arribin a tothom. Per això nosaltres compartim plenament que l'educació és un bé comú, compartim plenament la reflexió que des de la UNESCO i des de diferents sectors en aquests moments s'està fent, perquè estem davant d'un risc molt important. Riscos que estem veient a la nostra societat. Estem veient que en unes èpoques complicades, social i econòmicament, es posa en qüestió l'accés de tothom al bé comú que és l'educació. I la nostra acció política, en aquest cas, ha d'anar plenament i anirà plenament encaminada a lluitar contra això, a contribuir a que cada vegada siguin més els alumnes petits, mitjans, grans, l'educació és un procés de formació al llarg de tota la vida, que puguin tenir el seu accés garantit a tots els àmbits educatius. Per tant, pensem que en aquests moments és de plena vigència aquesta reflexió que ens aporti a tots aquelles interpel·lacions, aquells punts crítics amb els quals hem de canviar, hem de millorar les nostres lleis. Hem d'ajustar aquelles regles que permeten que, independentment del barri on visqui un alumne, tingui les mateixes oportunitats per poder accedir a aquests valors i a aquesta manera amb la qual nosaltres ho entenem. Pensem que estem en un punt fruit dels darrers temps amb els quals està en perill. Està en perill, per una banda, les retallades econòmiques que hi ha hagut, en no entendre que la inversió en educació no s'hauria de tocar independentment dels criteris ideològics que hi hagin al darrere, i que cal lluitar i cal posar-ho damunt de la taula. Que estem en un moment en el qual l'educació ha perdut amb la seva pràctica concreta o s'ha posat en risc aquella dimensió col·lectiva comunitària amb la qual la intervenció dels docents, dels claustres, de les famílies, dels ciutadans col·laboren i es comprometen aportant tot allò que veuen amb el futur i amb el present de l'educació. Són molts els elements, des de la formació del propi professorat, fins a les seves condicions laborals, fins als horaris lectius, fins a les beques menjador, fins al transport, fins a la pròpia reflexió que en aquest moment cal anar posant damunt de la taula. Per això la postura del Partit dels Socialistes de Catalunya sempre serà la d'estendre la mà, no només la de col·laborar, sinó la d'avançar amb aquelles reflexions i amb aquelles concrecions que han fet en gran part que l'educació a Catalunya avui sigui la que és. Parlar de la immersió lingüística, parlar dels projectes de ciutats educadores, parlar de les escoles bressol, de l'educació universalitzada de 0 a 3 anys, per nosaltres han representat i representen trets distintius de la nostra proposta educativa. Estem oberts i desitjant poder treballar amb tothom i poder participar en aquests seminaris per acordar, per debatre i en definitiva per anar avançant en aquest camí que tots volem millor.